ganan los malos. Me embacha en la cara Benalza. También he de confesar los que mis dents apretades. A mis dents molt apretades. Per moltes coses. Però en les polítiques que són les més importants, me embacha en les dents apretades. Perquè esta història passarà a la història de la infàmia política, jurídica i mediàtica d'este país. Que ningú se pregunte d'ací 20 anys, i no d'ací 20 anys, d'ací 20 mesos, ¿qué collons va a pasar en este país? Porque este país tiene un problema. Cuando absol corruptes, cuando M. Rajoy no es un indicio, y se encausen inocentes, y pasen Vicky Rossells, y Alberto Rodríguez, y las niñeras. Y este país es un problema cuando no nos defensem de la extrema derecha. Este país es un problema, tiene un problema. Este país té un problema quan ens desubiquem. Ganen los malos. Lo que més sent d'això i lo que voldria evitar és que cap persona d'este país pense que no és possible fer polítiques d'esquerres, que no és possible plantar-li cara al poder, plantar-li cara a la corrupció, plantar-li cara a l'oligarquia i als poderosos. Ens estan fulminant un a uno amb denúncies falses. I el dia que vostès vulguin reaccionar, els hauran fulminat també a vostès.